També sonen les gralles dels Castellers de Sants i també sonen i refilen les gralles per un 2-9 amb folre i manilles. L'acabem de veure carregat pels capgrossos de Mataró, in extremis, però carregat, perquè l'enxaneta s'ha encavalcat. I això denota que el castell queda carregat, perquè s'encavalca l'enxaneta. I ara els Castellers de Sants, que també proven aquest castell. Castell de gama extra, que té ja col·locats els dosos del castell. Dosos que s'agafen de braç. Fixeu-vos aquesta imatge, com s'ajuden. Ja tenim les dues dosos dretes damunt del castell. Un castell que remena lleugerament, però que treballa molt bé. Manilles i quarts, a punt d'entrar ja l'acotxador. Aquí teniu l'acotxador dels Castellers de Sants, que es col·loca. Aquesta és la imatge del castell sencer. Només queda l'enxaneta. Està a l'alçada de dosos, està a punt d'encavalcar-se amb els crits de l'Ariadna Vázquez. Sí! 2-9 amb folre i manilles dels capgrossos de Mataró, que han carregat, i ara dels Castellers de Sants, que carreguen també. Ja hem vist dos dosos de nou amb folre i manilles en la diada d'avui. Ara busquen descarregar-lo els Castellers de Sants, que seria el quart del seu historial, que seria el quart de la seva història, i el descarregaran, perquè la sortida és neta, perquè la sortida és ràpida, perquè la sortida és suau, perquè la sortida és efectiva. Sí, senyor, Castellers de Sants, els Borinots, una altra vegada en una exhibició fantàstica del 2-9 amb folre i manilles. Una execució a l'alçada de la gran colla que són els Castellers de Sants, una execució de gamma extra per aquesta torre de nou dels Borinots. Fantàstic. 2-9 amb folre i manilles, Castellers de Sants. L'han tornat a descarregar per quarta vegada aquesta temporada, insisteixo, eh? Quarta vegada, quatre intents, quatre descarregades d'aquests Castellers de Sants, que estan fent les coses d'una manera magistral.